La tempesta d'aquesta matinada deixa més de 150 litres d'aigua a Viladrau, el municipi més afectat de la comarca d'Osona. La 37a edició del Festival de Cinema de Muntanya de Torelló arriba amb rècord de pel·lícules inscrites. El certamen n'ha rebut 170. Tavèrnoles inaugura aquest diumenge 20 d'octubre la Festa Remensa, una festa que agafa el relleu de la Fira Sant Galderic. Punt insuficient pel Voltregà i pel Vic en el derbi osonenc de l'Hockey Lliga disputat a l'Oliveres de la Riba, en un partit on es va exigir la llibertat dels presos polítics. La llevantada que ha afectat Catalunya entre la nit d'aquest dimarts i matinada d'aquest dimecres ha deixat unes xifres prou significatives de pluja. Segons les dades facilitades per l'Agrupació Meteorològica d'Osona, entre la mitjanit i primera hora del matí d'aquest dimecres, a Viladrau hi han caigut 151,6 litres per metre quadrat. En altres punts de la comarca, la nit també ha sigut intensa pel que fa a pluges. A Ciuret han caigut 133 litres per metre quadrat i a Can Tonigròs 120. Pel que fa al cabal del Ter, ha crescut significativament en comparació al seu nivell habitual, però sense desbordar-se, tot i que en alguns punts del seu pas per la comarca d'Osona l'aigua ha ascendit per la llera. Des de Protecció Civil s'informa que des de la capçalera del Ter fins al pantà de Sau, el cabal baixa extremadament alt, podent hi haver desbordaments puntuals i aconsellant a la població extremar la precaució. Pel que fa a destrosses destacades a conseqüència de la llevantada, cal fixar-nos en la ciutat de Manlleu, on s'han provocat inundacions i algun desperfecte en zones de la ciutat. El dany més impactant, però, ha estat el descalçament de part de l'estructura de la passera que connecta l'embarcador del Ter amb la Devesa, sent aquesta una obra inaugurada el passat mes d'abril i que no ha sobreviscut al primer gran aiguat de l'any. El Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló fa el cim més alt de la seva història. La 37a edició arriba amb un rècord de pel·lícules inscrites. El certamen ha rebut 170 produccions de 28 països diferents. La xifra significa un increment del 16% de la participació respecte al 2016, l'any que es va assolir el nombre més elevat d'inscrits. Els millors films es podran veure del 15 al 24 de novembre a Torelló. Expressar l'orgull que sentim de formar part del festival, d'aquest camí que hem fet conjuntament fins a arribar a les 37 edicions i amb moltes ganes doncs, de poder continuar estant al costat del festival i ajudar-lo a créixer i a potenciar-lo perquè també, com dèiem abans, és una oportunitat única que tenim de posar Torelló en el mapa mundial. La participació aquest any ha estat de 170 pel·lícules, justes i clavades, 170 de 28 països. És un rècord absolut del festival, que anteriorment estava amb 149, per tant, doncs, força superior. L'edició d'enguany posarà el focus en els territoris d'Alaska i el Yukon per explicar com aquestes zones de l'extrem nord-oest d'Amèrica han estat greument castigades per la mà de l'home. Aquest any el festival se centra, girarà entorn d'Alaska i el Yukon. Per tant, doncs, algunes activitats han estat molt centrades en aquests territoris. En primer lloc, l'espectacle inaugural, que porta per títol Alaska i el Yukon, l'última frontera, és un espectacle on podem veure imatges des del punt de vista de l'exploració i del coneixement del territori i també d'aquest vessant lligat a la protecció del medi ambient que té Alaska, un país o un estat nord-americà doncs, amb molts problemes de sostenibilitat. El festival manté el compromís per fer visible el segell femení i perquè es consolidi cada cop més en una indústria històricament masculina. Ens hem de felicitar per la participació de les dones en les produccions que aquest any es projectaran. 9 pel·lícules estan dirigides per dones i 4 pel·lícules més estan protagonitzades per dones. Per tant, unes xifres doncs, lleugerament superiors a les de l'any passat, la qual cosa doncs, també reforça aquesta aposta que vam fer per al cinema doncs, fet per dones.
De tots els inscrits, l'organització ha seleccionat els millors 49 films per formar part de la secció competitiva d'aquesta 37a edició. Es projectaran durant 10 dies a Torelló i optaran a endur-se la Flor de Neu d'Or d'enguany. Tavèrnoles ha inaugurat aquest diumenge 20 d'octubre la Festa Remensa, una festa per gaudir amb tota la família, descobrir l'entorn privilegiat del municipi i participar en les diferents activitats que ofereixen. La Festa Remensa agafa el relleu de la Fira Sant Galderic, que se celebrava els darrers anys. El fil conductor d'aquesta nova festa es remunta al juliol de 1485, quan una colla de pagesos de Remensa de Tavèrnoles van prendre el castell de Sabassona i en van fer fora el baró. Sorgeix a partir de que hi havia la Fira de Sant Galderic, que es portaven ja 11 edicions, però semblava doncs, que caldria una mica un revulsiu per canviar i tenir com una mica de tema. Semblava que no hi havia un tema director de tota la fira. I a partir d'aquí, uns fets històrics que vaig localitzar a l'Arxiu Municipal de Vic, de la presa del castell de Sabassona el 1485, doncs es planteja l'Ajuntament girar la fira i doncs, poder començar la primera Fira Remensa de Tavèrnoles. La posada en escena de la representació de la presa del castell de Sabassona ha estat el principal atractiu de la festa, on una cinquantena d'actors han reconstruït aquests fets reals ocorreguts a Tavèrnoles a finals del segle XV. El plat fort ha estat la recreació històrica dels fets històrics de la presa del castell. La presa del castell és en el moment en què 1485 els pagesos de Remensa prenen el castell en el marc de tota la revolta remensa de la Catalunya Vella. Llavors aquí a Tavèrnoles hem pogut localitzar ben bé els fets concrets, documentant els personatges principals que apareixen en aquest fet i per tant ens ha estat doncs, amb certa facilitat poder teatralitzar la història, a cap i a la fi, la història de Tavèrnoles i una part d'història també de la Catalunya Vella. Un dels objectius de la Festa Remensa ha estat vincular-hi la gent del poble. Estem molt contents de la participació que hi ha hagut perquè a la cursa hi ha hagut cap a uns 100 inscrits, els dos passes de la recreació històrica hi ha hagut també cap a uns 100 en cada un dels dos passes, hem exhaurit les entrades, de fet, hi havia gent que avui venia aquí al poble per intentar també agafar entrades i ja estaven exaurides des de meitat de la setmana, per tant, la rebuda ha estat molt bona, estem molt contents i tot això ens dona doncs, una bona manera de plantejar-nos una propera fira, una propera festa remensa de cara a l'any que ve. Exhibicions de ferradors de cavalls i de filadors, tallers infantils i ponis han estat altres activitats que complementen la Fira Remensa. El Voltregà i el Vic, que va sumar el primer punt de la temporada, van empatar aquest dimarts un derbi usonenc de l'hoquei lliga masculina que passarà a la història pel clam de llibertat expressat pel públic i per la complicitat i la implicació de tots dos clubs. Tots dos equips van saltar a la pista amb una pancarta amb la frase «Llibertat a presos polítics», enmig dels aplaudiments dels espectadors, que també van exhibir pancartes. No van disputar més el primer minut del partit, mentre els dos capitans es passaven la bola al centre de la pista, com a protesta per la sentència del procés. Un cop encetat l'encontre, el Voltregà, intens, va sumar 6 faltes en 13 minuts, però va donar el gran primer avís en una acció de mèrit de Moles, que va acabar al fons de la xarxa. Els àrbitres, però, van anul·lar el gol. Sigui com sigui, Canal va avançar als locals amb un tret que va tocar primer al pal. Una alegria pels de Manel Barceló, que igual que els de Quim López, buscaven el seu primer triomf. El Vic va actuar en el segon temps mitjançant Font, però el conjunt usonenc, alhora, es va omplir de faltes i va cometre la novena en 16 minuts del final. El Vic, però, va aguantar. El Voltregà va fer la novena a falta de 3 segons. Jo crec que cap dels dos equips surt content, crec. Bueno, l'altre equip no ho sé, però jo almenys personalment content no surto. Perquè no hem sabut trencar el partit en el moment que tocava, aprofitar les opcions, no moltes, però les que toquen. I és una dinàmica que tenim de resultats no positiva. La realitat és la que és i a seguir treballant perquè no queda una altra. La veritat és que ens està costant molt puntuar i és el primer puntet que aconseguim. No? Crec que l'equip està evolucionant molt correctament, hem tingut una segona part bastant bona, l'inici del partit també. Hi ha hagut un tram de la primera part que sí que ens han superat amb escreix, però bueno, hem tingut la paciència i la sabidoria dels altres partits, l'experiència,
que ens ha permès doncs, tenir aquesta certa tranquil·litat i no deixar masses opcions a l'equip contrari. El d'aquest dimarts era un derbi amb necessitats per als dos equips. Tant el Voltregà com el Vic ocupen places de descens i necessiten victòries per enfortir la moral de cara als pròxims partits. Hem estat no molt bé, però sí que hem tingut opcions molt clares que no hem acabat d'estar encertats i és una mica el que ens falta, sobretot a l'hora de tirar endavant els partits, no? Aquesta efectivitat que al final et fa guanyar partits. Sí que és cert que els dos equips han prioritzat molt les defenses, hem intentat estar molt intensius nosaltres, no deixant fer el seu joc, ells han estat més tancadets i al final les ocasions han vingut per errades de l'equip contrari, no? Tant per ells com per nosaltres. Però en aquest sentit jo crec que hem tingut les més clares, no hem estat encertats i això ha fet doncs, que al final acabés l'empat. És un punt, anàvem a jugar a pista fora de casa, pista complicada, un derbi, un equip que apreta, tot era costa jugar aquests partits. I hem sumat un punt que considero que és important, haguéssim pogut ser 3, però també en algun moment de partit també no haguéssim pogut puntuar, no? Perquè per exemple la primera part, al final, ho hem passat molt malament i hem sabut reaccionar a la segona i sortir millor. No? Penso que el punt és un equilibri que hi ha hagut durant el partit. Els propers encontres pel Voltregà i pel Vic passen pel complicat desplaçament dels voltreganesos d'aquest diumenge a la pista del totpoderós Barça i per part dels biguetans de la visita d'un a priori contrincant més assequible aquest dissabte contra el Lloret.